El Club de Gimnàstica Rítmica i Aerorítmic de l'Hospitalet de l'Infant ha organitzat una exposició amb motiu del seu 25è aniversari. L'acte d'inauguració va tindre lloc divendres passat i va comptar amb l'assistència de l'alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Alfons García, la regidora d'Esports, Cristina Borràs, i la regidora de Cultura, Núria Ortiz. Bueno, nosaltres hem convidat els expresidents, malauradament, per exemple, el primer president que va tindre el club pues ja no està entre nosaltres, però ha vingut tota la seva família, ha vingut algun altre president. En quant a entrenadores, que han sigut moltes les que han passat pel club, pues, bueno, hi ha algunes que són de fora, no han pogut assistir, però han vingut pues, també bastantes. Membres de les juntes, pares, mares, bueno, una mica de tot. No? Així, el club va voler posar a l'abast de tothom peces com ara mallots, aparells, trofeus i un recull de fotografies que mostren la història del club durant aquests 25 anys. Hem recopilat tot el que són mallots de competició d'aquests 25 anys, més algun vestuari dels festivals, també hi ha els trofeus, després l'equipació de xandals i d'equipació d'entrenament i algun altre objecte, no, que ha format part d'aquesta història i a part de, bueno, els aparells típics de l'esport. L'exposició romandrà oberta fins al diumenge 16 de juliol al centre de visitants de l'Hospital del Coll de Balaguer de 12:45 del matí a 2:45 del migdia i de 6 de la tarda a 9 de la nit.